pensava que no. Com està la boca? Sí. Let's take it real soon. You know we got Jo que el whisky. Anem a fer l'excursió, no? Com es diu allò? Tolotxa? Ah, la Torullola. Vale. come on and move it on. Come on. Said Ho poses al mar? Walking. you gotta feel it. Quines vistes que hi ha. Sí, mirador de la Taraiola, 1,2 quilòmetres. Sí, estem aquí mateix, mira quina passada. On the roadway, you gotta move along. Baby, gotta move along. I said, baby, you gotta move along. Un manolito. Que curiós, aquesta cosa aquí. Take it real slow. I said, Acá, mirador de la Taraiola. Ens queda mig quilòmetre. Bueno, sí, allà baix es veu el lamp. gotta move on. Gotta move on. Ja hi som. Està una mica alteta l'escaleta. Ja hi som. Hosti, tu, quina vista. Taraiola. Mira, 826 metres. vista? No hagués imaginat. Mira que faina. Bueno, S'hi grava bé, no? adeu. Adeu.
Sí, que ara 1,2 i fa una estona 1,8. Vaja, que són... Han posat el cartell al revés. El cartell de 1,2 hauria d'estar allà on diu les cimes i el cartell de 1,8 hauria d'estar aquí. Exacte. Made in Aiguaviva, Ginebrosa. Bajo Aragón. Bueno, si posem un cartellet aquí que digui... Senderos turísticos d'Aragón, ja vam trobar el barranco aquell de... Aquí el que podríem posar és una nota que digués 1,8. Bueno, ja està. Ja, però com la falta nota. Res. Un rotulador permanent. Bueno.